Som a l'Arboç, al Baix Penedès. Avui hem vingut a veure un edifici que no quadra. Finestres amb balcons, balcons i finestres. Estan desquadrats. Un puesto hi ha balcons, a l'altre no hi ha finestres, on hi ha finestres no hi ha balcons. Esto es un desmadre. Queremos padre y madre. I ara som a Sevilla, a davant de la Giralda. No, no, que som a l'Arboç encara. Que passa que a algú se li va acudir fer una rèplica de la Giralda de Sevilla. Ole, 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 ole. Aprofitant que veníem a l'Arboç he portat la gossa, la Lola. Gentilla. Que es veu que aquí hi ha un pipicant que és únic a Catalunya, aquí a l'Arboç, eh? Un pipicant el coneixen arreu d'Europa. Caramba, no me diga. Vinga, va, cap a dins. I aquí s'ho passen bé ells. Almenys hi pots ficar 7 o 8 gossos i es distreuen. Va, Lola, ja vols sortir? No, home, no, si encara tens puesto que no has anat. Ui, també serà aquell racó, encara no hi has anat a aquell racó. S'ho passen bé, eh? Sembla que vol sortir, però està fent un raro per lo de la càmera i tal. Però si no, altres dies li deixes aquí si està 10 o 12 hores i no s'ho acaba. Ja hi som, al casc antic, al costat de l'Ajuntament. Ojo l'edifici, eh? Balcons sense finestres a dalt. I a sota, finestres sense balcons. El de les finestres amb el paleta no es van coordinar. Saps? Ja et trucaré, ja t'ho diré, no sé què, no es van trucar i goita. Si es que esto es para mear y no echar gota. Estic amb les dues veïnes més importants de l'Arboç. En castellano sí puede ser. En castellanos. En castellano, no padezca. Estic amb les dues veïnes més importants de l'Arboç. Què els hi sembla aquest edifici? ¿Cómo la gente ha puesto el balcón arriba y abajo nada? A saber. Lo veo en varios sitios, pero yo me... Ah, ¿hay más edificios de estos aquí en el Arboç? Ahí detrás, donde vivía la Trini. Donde la Trini. Donde vivía la Trini. Que estaba puesta la que puso su hijo la tienda de... Sin parar, Trini. Aquí es lo de la Trini. Sí. No tiene balcón tampoco. Es verdad. ¿Usted en su casa tiene esto, no? No. No lo tiene así, No. ¿eh? Yo, mi casa es más bonita que esta. Toma, tomate. Ay, que este se está riendo. ¿Qué está haciendo este con nosotros? ¿Este? Bueno, este es el cámara. ¿Qué me estás container? Si no hubiese cámara, yo veniré aquí al Arboç a hablar con usted, que me gusta, ¿eh? Sí, no me digas. Pero venir a hablar con usted sin cámara Eso, hablar como si no hablara. es tontería. Esto es como que está sordo. L'únic problema de tenir una finestra sense balcó és que a l'hora de sortir al balcó has de ser una mica valent, saps? Has de sortir amb decisió. Allò, va, me'n vaig al balcó, vinga. Es que el pobre tiene muchos problemas. Ole tú. Ole,